Hola, benvinguts i benvingudes a El Cervell Lector. Avui ens dirigim especialment als que esteu a càrrec d'infants o us proposeu formar una família, perquè l'objectiu d'aquesta càpsula és respondre a la següent pregunta. Quan comença el cervell a posar les bases per aprendre a llegir? En el vídeo anterior hem après que un bon llenguatge oral és el fonament que necessita el nostre cervell per preparar-se per la lectura i l'escriptura. Així doncs, abans de comprendre cap lletra o paraula, cal que la fem sonar i entendre-la. El llenguatge oral és tan important per la nostra espècie que les xarxes neuronals implicades en el seu processament ja es desenvolupen a les darreres 4 setmanes de gestació. Pels nadons i els infants és fonamental aprendre a socialitzar amb el seu cuidador i, en aquest sentit, les rimes i les cançons són essencials per enriquir aquesta interacció. Però, si us sembla, tornem al llibre Els beneficis de la lectura en veu alta i ampliem què passa en el cervell de l'infant amb la nostra parla. En només 3 o 4 anys, els infants es converteixen en lingüistes experts. Però és un coneixement preconscient de la llengua. El seu coneixement del llenguatge no surt dels límits de les xarxes neuronals innates especialitzades en aquesta tasca. I els autors afegeixen: un dels aspectes importants de l'aprenentatge de la llengua oral, com a preludi de la lectura, és l'adquisició de l'anomenada sensibilització fonològica. És a dir, la capacitat de percebre i discriminar els sons i l'estructura del llenguatge. Amb els més petits, llegir a poc a cau d'orella i que ells intentin repetir com si ja estiguessin llegint és el primer pas de tota aquesta aventura. Què us ha semblat? La neurociència verifica allò que de manera instintiva fem amb els nostres infants. Com més parlem i ens comuniquem amb ells, més els preparem per llegir, escriure i, sobretot, pensar. I aquí ho deixem. Recordeu que si voleu seguir explorant l'impacte de la lectura en el nostre cervell, us esperem a vidalectora.cat/elcervelllector.